L'agost de 1945 va succeir un fet que va canviar totalment la manera en què es concebien les armes i que va provocar un impacte enorme a la societat: el llançament de les bombes nuclears d'Hiroshima i Nagasaki. Les conseqüències van ser catastròfiques. En total van morir 180.000 persones i van ferir a moltes més. Els supervivents, anomenats Hibakusha, encara pateixen malalties per la radiació. Les infraestructures i ciutats van quedar destruïdes i el medi ambient va sortir molt malparat, amb la pluja àcida i la contaminació del mar. Actualment, tan sols la bomba nuclear més potent del món podria matar a 3,4 milions de persones si es llancés a Madrid. I això només és una bomba. Ara mateix hi ha un total de 13.000 armes nuclears en el món. Amb aquest arsenal i aquesta potència que cada cop va incrementar-se més, una guerra amb armes nuclears desembocaria a pràcticament la destrossa del planeta. Per això, diguem no a les armes nuclears.